Hem fet un pas endavant, una llista que està plena de persones independents, com us han explicat, de diferents militàncies, que tenim en comú la il·lusió, l'entusiasme, l'empenta, la confiança, el compromís, la capacitat de consens i negociació, la implicació, la generositat pel treball voluntari, la transparència, l'eficiència, l'honestedat i la participació i el sentiment nacional com alguns dels nous valors que ens han fet possible anar plegats. Penso que és una llista plena de persones generoses, que no tenen aspiracions personals dins de Junts, allò a nivell personal, i sí col·lectives. Jo penso que esteu plens de raons i de forces, plens d'emoció, i les vostres paraules ens fan entendre que tenim molta ganes de fer molta feina. Donar-vos les gràcies perquè sense la feina que heu fet tots i cada un de vosaltres seria impossible ser avui fent aquesta nova presentació. Bé, la Laura deia que no cal presentar-me. Jo, com que soc així una mica tossuda, doncs faria soneta. I tots sabeu, aquest any som una pila, que és que així no ens ajuda sola, que en fem 50, per tant, tinc 49, tinc 2 fills i fa 18 anys que els he fet de pare de mà. I tinc una de les meves escriptores preferides i és una font d'inspiració que defineix molt bé el que sento com a dona. Diu, a l'atzar agraeixo 3 dones, he nascut dona, de classe baixa i nascut oprimida i el terme adjunct de ser 3 voltes rebel. Tots em diuen que jo soc força empàtica, però que soc molt tossuda i quan les coses no m'agraden no cal fins intentar canviar-les. Per tant, potser si m'ajudeu a que aquesta propera mandat anem la volta perquè l'heu vista com a candidata perquè jo necessito canviar les coses. Continuem. Fa més de 20 anys, quan deia la veritat, que visc aquí al poble. Em fa 32, o més ben vinculat 32 anys que treballo a l'escola. Em fa 20 que milito Esquerra, vaig encapçalar la llista d'Esquerra el 2003 i el 2007 i és el segon cop que encapçalo la llista de Junts. El 2009 ho vaig fer i el 2010. He estat la primera alcaldessa del poble, que és una cosa que sovint no ho dic, perquè sembla que no us hagi de dir, o no sé si s'ha de dir, no sé pas. Però penso que a mi m'ha impactat molt això de ser alcaldessa, ja dic que l'orgull d'orgull a mi em va fer figa a les cames, la veritat, és una responsabilitat terrible. Són moltes hores cada dia les mateixes que fas a l'oposició, però que saps que en qualsevol moment et poden trucar i has de sortir corrents a apagar un foc, que sigui, en el meu cas de quedar focs. I que per tant, tinc moltes ganes de guanyar les eleccions, però ja cal canviar de tant més pel carrer, perquè com més s'acosta el dia, més respecte em fa. I em fa respecte perquè és una qüestió de representació d'un poble. I jo penso que el que s'ha de sentir orgullós i ben representat és el poble i no pas l'alcalde. La gent ha d'estar eufòric de qui és el seu govern i de com ho fa i els altres, humilment, hem de fer-ho tant com podem. Per tant, penso que ho farem, intentarem aconseguir arribar-hi, però realment és una tasca amb molta responsabilitat.